Politècnica de Catalunya, un espai ubicat al municipi de Vilanova i la Geltrú, i ens trobem al laboratori del grup de recerca SARTI, Sistemes d'Adquisició Remota i Tractament de la Informació. Ens trobem amb el seu director, Joaquim del Río. Joaquim, quina activitat es desenvolupa al SARTI? El grup de recerca som un grup multidisciplinar format per diferents tipus de gent que treballem sobretot la instrumentació electrònica. Nosaltres principalment som enginyers electrònics, de telecomunicacions, i estem especialitzats en fer el que anomenem sistemes d'adquisició de dades, és a dir, ser capaços de dissenyar sensors i adquirir informació de l'entorn en diferents àmbits, tant en el món industrial com al medi ambient. I quins projectes esteu desenvolupant actualment? De projectes, anem a dir, estrelles, amb la part de medi ambient, treballem amb el que anomenem instrumentació marina, i des de fa ara 10 anys vam desplegar un observatori submarí, que és anomenat OPSI, que el tenim davant de la costa de Vilanova, a 4 quilòmetres a 20 metres de profunditat. I amb aquest observatori anomenat OPSI el que fem és, per una banda, mesurar les condicions ambientals del mar, sobretot pel tema d'estudi de canvi climàtic i a l'estudi principalment biològic de les diferents espècies que tenim aquí a la costa del Garraf, amb el que seria tota la zona de Colls Miralpeix. I d'altra banda també utilitzem l'observatori com a entorn de proves. Moltes institucions, tant a nivell espanyol com europeu, venen a Vilanova, a l'observatori submarí, per testejar desenvolupaments de sensors que després hauran d'anar a altres plataformes, a oceans o observatoris més profuns. I per quants treballadors està format l'equip de recerca? El grup de recerca som habitualment entre 10 i 15 persones. Hi ha persones que són personal de plantilla, principalment professors i tècnics, i després al seu grup de recerca també tenim un volum important d'estudiants, a vegades estudiants de final de grau que fan el projecte amb nosaltres, o estudiants de doctorat que fan el doctorat també en matèries com el tema de les comunicacions, temes de captament d'energia del medi, treballem amb vehicles submarins, amb localització sota de l'aigua de diferents tipus d'espècies, és a dir, que entre 10 i 15 persones. Creus que a Vilanova i la Geltrú i en general al Garraf es donen bones condicions per a fer la recerca? Per nosaltres la resposta és sí, és a dir, tenim el suport de la universitat i per nosaltres estar ubicats dintre de la Universitat Politècnica de Catalunya és un pol d'atracció tant a la universitat cap enfora, és a dir, ser membres de la universitat ens dona projecció a Europa, tant per aconseguir finançament com per poder participar en projectes europeus. I l'altra, la part de recerca que fem també amb empreses, com a UPC, som també un pol d'atracció on moltes de les empreses, tant del Garraf com de fora del Garraf, acudeixen a la universitat moltes vegades buscant solucions a diferents reptes tecnològics que potser una enginyeria moltes vegades no s'atreveix a abordar-los pel risc que hi pot comportar.